Portem una oferta tant motorístic en turisme familiar, duguem les rutes teatralitzades que han tingut molt d'èxit en el Puig, duguem també la ruta de refugis i trinxeres, que també ha tingut molt d'èxit. De fet, ens han donat fa poc el premi al millor destí turístic familiar al Puig per les rutes aquestes que fem, perquè ve la gent pel matí, visita aquestes rutes i després se poden quedar a dinar en qualsevol dels restaurants que tenim, que n'hi ha molt bons en el Puig. Entonces, esta és l'oferta que duguem. També duguem l'oferta de platja també que tenim 4 quilòmetres de platja molt bona, que ens han donat també demà a les 8:30 arrepleguem la bandera de Q de qualitat de l'aigua. Entonces, això també és una bona notícia. I també oferim el de sempre, els monuments que té el Puig, el monestir del Puig, la cartutxa d'Ara Cristi, això el de sempre, no? Però ja enfocat també a la gastronomia, la ruta de la tapa, tota l'oferta que tenim turística i cultural. O sigui, tenim també l'enfoque cultural i patrimonial que volem potenciar aquest any.